I per part seva, Vicenç Vidal ha dit avui al Parlament que l'operatiu desplegat durant les inundacions del Llevant de Mallorca és el més gran i més extens que la Conselleria de Medi Ambient ha posat mai en marxa fora dels casos d'incendis. Vidal ha destacat la predisposició de l'IBANAT, tot i que ha recordat que és Emergències qui ha de decidir quan s'activa la seva capacitat operativa. El conseller ha detallat que des del seu departament es van netejar els torrents que podien suposar un risc per futures pluges i que també es van ajudar en la recerca de les víctimes, entre d'altres amb una mitjana de 100 persones per dia. El Partit Popular ha criticat que Vidal no hagi comparegut a petició pròpia per donar explicacions. Em sorprèn que no hagi vostè comparegut a petició pròpia en tot aquest mes, aquests dos mesos, sobretot quan s'han generat moltes dubtes i contradiccions damunt la seva gestió i que hagin sortit moltes dades contradictòries des d'Emergències. Per part de la Conselleria, senyora Riera, vostè no es quedi cap dubte que és el major dispositiu mai fet per la Conselleria de Medi Ambient envers una emergència que no sigui un incendi. És l'operatiu més gran que s'ha estès i durant més temps amb una emergència que no sigui vinculada i dirigida directament per la Conselleria.